estàu? Espero que estigueu bé. Bé, aquest vídeo serà un repàs de les propietats de potències més bàsiques que hi ha. Anem a repassar-les i vaig a fer també alguns exemples amb cadascuna d'aquestes tres propietats que ja esteu veient escrites i que a la dreta ja tinc preparat per fer un exemple. Bé, la primera propietat. La primera propietat que ens diu que una multiplicació de potències que tenen la mateixa base, aquí les teniu escrites de manera algebraica, amb lletres. Ja sabeu que és la manera de poder generalitzar a qualsevol nombre. Doncs la primera propietat ens diu que la multiplicació de potències amb la mateixa base dona lloc a una potència que té la mateixa base i el que hem fet amb els exponents és sumar-los. La segona propietat ens diu que una divisió, escrita aquí en forma de fracció, de potències amb la mateixa base és igual a una potència que té la mateixa base, una altra vegada, i com a exponent té la resta dels exponents. Resta de l'exponent del numerador, n, menys l'exponent del denominador, m. I la tercera propietat bàsica ens diu que una potència d'una potència és igual a una altra potència que té de base la mateixa base i com a exponent la multiplicació dels exponents. Molt bé, anem a fer un exemple de la primera propietat. Perdó. Exemple. Anem a insertar aquí. Quatre elevat a 3, per exemple, per 4 elevat a 5, per exemple, això és igual a una potència que té de base la mateixa potència i té com a exponent la suma dels exponents. És a dir, això és igual a la potència 4 elevat a 8. D'acord? Quan veiem això d'aquí i ens diguin que hem d'aplicar propietats de potències per simplificar-ho, el que hem de fer, el més important és identificar que tenim una multiplicació de potències amb la mateixa base. Per tant, el més important és identificar que la propietat que s'ha d'aplicar és la primera. Per aquest motiu, deixem la mateixa base i sumem els exponents que teníem. 3 més 5, 8. Si l'exercici és de simplificar simplement, el resultat de 4 elevat a 8 no és allò més important. El més important és simplificar. Òbviament hem simplificat. És més simple que això, és dir simplement un 4 elevat a 8. Exemple de la segona propietat. Doncs anem a suposar que tenim una fracció, una divisió de dues potències. I vaig aprofitar per fer un exemple de quan tenim una base negativa, que els nombres negatius ja sabeu que tenen dret a ser també bases. Doncs anem a suposar que tenim en el numerador menys 5 elevat a 4 i en el denominador menys 5 també i en aquesta ocasió elevat per exemple a 3. D'acord, doncs veient això
identificam que podem aplicar la propietat 2. Per què? Perquè tenim una divisió de potències, una fracció amb potències, però amb la mateixa base, que en aquest cas és menys 5. Bé, aquest exemple el poso per recordar algo importantíssim. Sempre que les nostres bases siguin nombres negatius, les hem d'escriure entre parèntesis. És importantíssim. Aquest numerador no seria el mateix escriure un menys 5 elevat a 4 sense parèntesis en el menys 5 que no tal com ho tenc escrit. Molt bé, hem d'aplicar, o millor dit, podem aplicar la propietat 2, i la propietat 2 ens diu que el resultat és una potència amb la mateixa base. I què hem de fer amb els exponents? Restar-los. Per què és interessant també aquest exemple? Perquè què ens dona 4 menys 3? 4 menys 3 ens dona 1. L'exponent 1 no s'escriu mai. Llavors, què ens quedaria? Un menys 5 elevat a 1, l'exponent 1 no cal posar-ho, per tant ens quedaria això. Però és que tampoc cal posar, en aquest cas concret, el parèntesis en la base menys 5. No cal, no té sentit, no és rellevant escriure aquí un parèntesis, no afecta en res, ni confon ni res. Per tant, la simplificació de tot això que teníem aquí, que pareixia algo molt complicat, és menys 5. Un simple menys 5. Exemple de la tercera propietat. Potència de potència. A veure, anem a introduir-ho. Ok. Anem a escriure-ho bé. I aquí, de fet, vaig escriure una altra vegada una base negativa i a més servirà per repassar un fet important. Anem a suposar que tenim menys 1 elevat a 3 i tot això elevat a 5. Doncs la propietat 3 de potències, la numeració, el que és la numeració és rellevant quan ho estem estudiant, si esteu a classe i el vostre professor o la vostra professora us dona una enumeració, doncs és important que tu li puguis dir el número de la propietat de potències que estàs aplicant. No és rellevant d'una manera universal. Doncs, què quedaria a la simplificació d'aquesta potència que tenim aquí? Doncs, què hem de fer? Hem de deixar la mateixa base. En aquest cas, la nostra base és un menys 1, que com que és un nombre negatiu l'escrivim entre parèntesis, i què hem de fer amb els exponents? Multiplicar-los. De manera que la simplificació ens queda menys 1 elevat a 15. Per què és important aquest exemple? Perquè ens permetrà recordar, deixa'm escriure això una mica més cap a l'esquerra, recordar que una potència, qualsevol potència de base 1, dona 1, i qualsevol potència de base menys 1 donarà 1 o menys 1 depenent del nostre exponent. Base negativa, exponent parell, dona resultat positiu, i base negativa amb exponent senar dona resultat negatiu. Per tant, menys 1 elevat a 15, el que és de número donarà 1. Però quin signe? En aquest cas negatiu, perquè tenim base negativa, exponent senar. Per tant, la simplificació dona un simple menys 1. I aquí tindríem un exemple
de cadascuna de les tres propietats elementals de potències. Vaig a continuar amb una altra que es vegi les propietats encara 1, 2, 3. Un fet molt important, molt famós si voleu, que ve derivat de la propietat 2 de potències. Doncs ja ho sabreu, i és qualsevol nombre elevat a 0 de resultat és 1. Això ho hauré de fer amb lletres més grans, un moment. Ok. Vale. Això és una cosa, més que una propietat, és una conseqüència que té la propietat 2 de potències amb el fet que qualsevol nombre dividit per ell mateix dona 1. No entrarem ara en el raonament, sinó a fer un exemple. Vaig a fer un exemple i utilitzaré la propietat 1 de potències. Espera, un moment, això s'ha colat. Fora. Això ho deixo sense... Ok, vinga, anem a fer un exemple. -7 elevat a 3, per exemple. A veure, tot això que no sigui negreta. I això havia de ser l'exponent. Ok. -7 elevat a 3 per una altra potència menys 7 elevat a res. No sé si me deixarà... Bueno, pues és igual. Poso aquí un menys 6. A continuació, ara sí vaig a escriure un menys 7 elevat a res i multiplicat per un menys 7, en aquesta ocasió elevat a 2. Ok. Si ens diuen que simplifiquem aquesta multiplicació de potències, la primera vegada que m'ho suposin direm que no és cap propietat de les 3, però sí és la propietat 1. L'única cosa és que no només tenim una multiplicació de dues potències, sinó d'unes quantes. Però aquestes quantes tenen la mateixa base i, per tant, podem aplicar la propietat 1. De quina manera? Deixant la mateixa base. I què hem de fer? Sumar els exponents. Ok, aquí és molt important una cosa. Les primeres vegades que un veu la propietat 1, pensa, ok, hem de sumar els exponents. Abans no sé si ho he dit bé, amb el que hem de fer amb els exponents. Hem de sumar els exponents, que és el que m'ho diu la propietat 1. Però clar, sumar, quan en àlgebra un veu aquesta suma de lletres, el que ens està dient és juntar els exponents tal qual el signe que tinguin. És a dir, aquí que havíem fet un 3 més 5, i havíem juntat un 3 positiu, que és l'exponent, i l'havíem juntat amb un 5 positiu, que és aquest altre exponent, un 5 positiu. Aquí quins exponents tenim? Un 3, un menys 6,
un 1, que no s'escriu, i un 2 positiu. Per tant, l'aplicació de la propietat 1, el que haurem de fer amb els exponents serà juntar un 3 positiu, un 6 negatiu, un 1 positiu, que no se mos oblidi, quan no tenim cap exponent és com si hi hagués un 1, i l'haurem de juntar amb un 2 positiu. D'acord? No sé si me cabrà, no me cap aquí la continuació, per tant vaig esborrar ara tot aquest exponent i directament escriuré què dona. Què dona la suma de tots aquests exponents d'un 3 positiu, un 6 negatiu, un 1 positiu i un 2 positiu? Doncs dona un 0. I què passa? Que ja sabem que qualsevol nombre elevat a 0 dona 1. I això és el que hauríem de respondre si tenim un exercici on hem de simplificar aplicant propietats de potències i ens queda un exponent 0. I hem de respondre sigui qual sigui quina sigui la nostra base, tant si és positiva o negativa. Aquí ho teniu en forma algebraica, a elevat a 0 és igual a 1. Sigui la a positiva, negativa, nombre enter, fracció, el que sigui. D'acord? Bé, finalment volia fer un exemple. Vaig a fer-lo aquí baix. Vaig a fer un exemple d'una altra simplificació. Vaig a escriure-ho bé. Una altra simplificació, i en aquest cas, què passa si el que tenim són fraccions com a base? No passaria res, ara ho veureu. A suposar que tenim, mireu, a veure si aquí me deixa escriure un parèntesis, quedarà una mica lleig, vaig a escriure-ho una altra vegada, perquè no m'agrada això, com ha quedat. A veure, seria aquí, parèntesis, aquí una potència, i de base, no ho he fet bé, a veure, seria un parèntesis, com seria? És una mica, en Word és una mica, a veure, aquí un parèntesis, ara sí, i aquí una, ara ha quedat bé. Vale. Suposeu que teniu menys 3 partit 2 i tot això elevat a 5, per exemple. I després tens, vaig a copiar tot això perquè si no serà una mica rotllo. Vale. I aquí el teniu elevat a, pues jo què sé, menys 2, no, un moment, menys 2 i tot això multiplicat per això elevat a 8, per exemple. Vale. Doncs la primera vegada que tu veus això, dius, bueno, no ho sé fer, o pot ser que ho confonguis amb la propietat de potències 2, perquè clar, veus fraccions, veus que són potències i dius, bueno, aquí s'ha d'aplicar la propietat 2, però no sé com. Bueno, doncs, quina propietat s'ha d'aplicar? S'ha d'aplicar la propietat 1. Per què? Perquè el que tenim són potències multiplicades que el que tenen és la mateixa base. Quina és la mateixa base que tenen? Perdó, la fracció menys 3 partit 2, així de simple. Per tant, què hem de fer? Deixar la mateixa base i què hem de fer amb els exponents?
juntar-los amb el signe que tenen, un 5 positiu, un 2 negatiu i un 8 positiu. I això què queda? Això quedaria un menys 3 partit 2 elevat a 11. I ja hauríem acabat, ja hem simplificat. D'acord? Òbviament queda molt més simple que tot això, queda una simple potència d'una fracció, menys 3 partit 2 elevada a 11. Bé, aquí, curiositats d'aquest resultat final. Bé, aquest menys que està davant del que tenim al numerador, el podríem posar davant de tota la fracció. De fet, s'hauria pogut fer abans, però bueno, si mos ho donen d'aquesta manera, doncs és com mos ho donen. Per tant, queda una potència amb una base que és una fracció negativa elevada a un exponent senar. Curiositat, no sabem el que donarà, però el que està clar és que base negativa, exponent senar, el resultat sigui el que sigui, serà un resultat negatiu. Doncs bé, al final ha quedat un vídeo molt llarg. No sé si faré una segona part amb més exemples o ja bàsicament he fet tots els exemples que tenia intenció de fer. Així que moltes gràcies i fins una altra.